70 sustainable. Les 6:06. Saben tots vostès què passa, no, en aquesta hora? Que arriben les corredisses. Bé, les corredisses han d'aquí una estoneta, el tram informatiu de carrer Major, que fa molta calor. Jo tinc molta calor avui. No sé si es posa del 31 de maig. Un mes que, per cert, se m'ha fet llarg, llarg, llarg. 5 diumenges, fins i tot. En fi, el que passa ara és que ens aturem als estudis de BXC Ràdio i tenim el nostre company Eric Rosique. Eric, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, bon dimarts, Edu. Fa calor als estudis de BXC Ràdio. Tu ja saps que tu ja hi has estat, que aquí tenim un aire condicionat ben bo i estem aquí ben fresquets, així que no hem de patir. No, sí, jo també en tinc un aire condicionat. Està aquí darrere, espera't, a veure si faig així. Ara el veuràs. El veus? Clar, sí. Veus? Tant, doncs mira'l com té la finestreta tancada. Sí. Clar, fet d'allà... Com un llumet vermell, com un LED vermell que fa pampallugues perquè diu que no funciona. A veure si me'l venen a arreglar. Ara ja ho dic en antena, a veure si us plau. El titular d'aquest, que és l'Ajuntament d'Altafulla, que em vingui a arreglar l'aire condicionat, que estic suant. Ja va sent hora, Edu, que ara ja encetem l'estiu i déu-n'hi-do l'època que encara ens queda per encarrilar el programa, que fins l'agost encara ens queda temps. Escolta, objectiu de desenvolupament sostenible número 13, acció pel clima. El clima del meu estudi ara mateix està molt pujat de temperatura. Exacte. I parlem d'accions que preserven el nostre clima i no tinguem aquest canvi climàtic amb aquestes altes temperatures i d'iniciatives locals, perquè la Canonja Cebra, la proposta de l'Ecovert, que és una setmana dedicada al medi ambient, per cert, aquest diumenge es celebra el Dia Mundial del Medi Ambient, i també l'Ecovert també busca uns tallers també de vida saludable que es van engegar tot just aquest 30 de maig i que serà fins l'11 de juny amb moltes iniciatives, activitats per fer aquestes accions pel clima i que enguany s'han incrementat els seus dies i s'ha fet un programa molt més extens. Per parlar de tot plegat, tenim els estudis a la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de la Canonja, la Glòria Virgili. Regidora, molt bona tarda i benvinguda a l'espai dels ODS, de les ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona. Molt bona tarda i gràcies per la invitació. Com sorgeix la iniciativa de l'Ecovert? Perquè no és una iniciativa que sorgeix d'ara, sinó que també ja té un cert recorregut. Sí, enguany l'Ecovert fa la seva 6a edició i sí que és veritat que cada any hi ha hagut més gent, més participació, i vull recordar també que l'Ecovert és tota una setmana d'actes que la majoria són promoguts per entitats de la Canonja. I això també creiem que fa que encara hi hagi més participació. L'Ecovert va néixer amb la necessitat, creiem que hi havia una necessitat de donar coneixement a nostres ciutadans de la necessitat del reciclatge, de la vida saludable. Llavors, sempre hem intentat fer-ho d'una manera lúdica, perquè fos molt més atractiva per la gent i així d'aquesta manera participés. Regidora, és molt important, sobretot el paper que fan les entitats, com molt bé ha destacat, sobretot anar del braç, no? Tant consistori com administracions, com entitats, per poder arribar a aquests objectius de desenvolupament sostenible. Sí, per nosaltres és fonamental. L'Ecovert es va crear, que ja t'ho dic, la 6a edició, i des de la primera edició sempre hi estan les entitats proposant activitats, es valoren, se li dona el tomb i normalment sempre han dit que sí a tot. De fet, com molt bé ha comentat, s'han allargat aquests dies. Això vol dir que aquest recorregut que té l'Ecovert ha tingut cert èxit i s'han ampliat aquestes activitats en aquest sentit? Sí, s'han ampliat perquè hi ha més entitats que volen participar. Vull dir, enguany tenim, per exemple, el col·lectiu de dones que fins ara no hi havia participat i, clar, els hi donem cabuda a totes les propostes que ells diuen. Definim l'Ecovert com una iniciativa que preserva el medi ambient i també la vida saludable. Per què l'hem de definir d'aquesta manera? Quin tipus d'activitats s'ofereixen dins d'aquest Ecovert a grans trets? A veure, perquè crec que el medi ambient i la vida saludable van en uno. Vull dir, és un mateix pack. Llavors, els ofereixen des de tallers de fotografia, des de xerrada de vins, des de tas de vins ecològics, evidentment, des de taller de manualitats amb elements reciclats, i la nostra activitat estrella d'enguany és un escape room, que no deixa de ser una gincama, però una mica més treballada, un escape room que la farem dissabte dia 4, i és un escape room que s'han fet a la mida i tot és del medi ambient.
Uh-huh. Llavors, és una manera, el que te deia abans, no? És una manera lúdica que les famílies participin, perquè el que sí que tenim clar és que els nens ja s'ho saben, tot això. Uh-huh. Vale? Llavors, d'aquesta manera aconseguim arribar als pares que encara estan en el limbo. Sí, sí, una proposta atractiva en el que ha de ser això, no? Perquè molts cops ens basem en la teoria, però necessitem aquestes iniciatives pràctiques per conscienciar realment d'aquest canvi que estem patint i com podem preservar el planeta. És aquest cas de l'Ecobert. Bueno, és el que tant sempre diem, la teoria se sap, el que passa és que no s'arriba a la pràctica. Doncs l'Ecobert també és una manera de conscienciar a tota aquesta gent que s'ho sap, però que encara o li fa peresa o, bueno, ja ho faré i tot això, no? És una manera de dir, no, ja ho faré, no, és que ho has de fer ja, si no, no serem a temps. L'Ecobert s'ha començat amb un vídeo que es va gravar de diferent gent de la Canonja que amb petites frases t'anaven dient això, no? Que o és ara o serà mai, no? I ha estat molt bé aquest vídeo perquè ha participat gent de la Canonja, però de totes les edats, des d'una dona de 86 anys a uns nens de 3. I ha tingut molt bona rebuda, la veritat. Nosaltres estem contents del resultat. Regidora, i com és que ens passa això de, ostres, la teoria la coneixem, però després a la pràctica ens agafa mandra i ens en oblidem de tot el que ens arriba, aquests missatges, aquesta campanya, aquestes petites píndoles que ara deia, no?, que ofereix la mateixa ciutadania. Ostres, és una cosa pel nostre bé, pel present, per les futures generacions, pels nostres fills i filles i pels que vindran encabat. Quina explicació hi ha al darrere de tot això? No sé si l'han arribat a fer aquesta pregunta o si quan han vist, per exemple, que algú, ostres, no està fent bé els deures com tocaria, li han preguntat i els han respost d'alguna bueno, manera. Bueno, hi ha diferents respostes. Hi ha respostes de, ostres, sí, me fa peresa. Hi ha respostes de la típica resposta de jo ja pago perquè m'ho facin. Ostres, però això no hauria de ser d'aquesta manera? No, jo ja pago els meus impostos. Evidentment. Jo sempre dic que la població s'ha de dividir en tres. Els primers són els que ho fan superbé. No cal que els hi diguis res. Està massa bé i tot, que a vegades me pregunten pel carrer on tinc que llançar l'agulla de cosir. Dic, ostres, no cal que aneu tan endavant. Vull dir, si dubtes, el rebuig sempre. I després hi ha la franja que no ho aconseguirem de cap manera, s'ha de ser realista, hi ha una franja de població que no ho aconseguirem i després tenim la gran franja, que és la del mig, que és aquesta la que contínuament has d'estar fent campanyes, recordant aquesta necessitat i és amb aquesta gent amb què l'Ecobert va dirigida, no? Amb la gent que va adoptant i d'aquesta manera amb activitats que aparentment no tenen res a veure amb el medi ambient, aconseguim almenys... Jo sempre dic que si fent tota la campanya, tota l'Ecobert, que dura una setmana, una miqueta més, aconseguim que 5 persones s'apuntin al canvi, ja estic prou satisfeta. Regidora, parlàvem d'aquesta problemàtica del reciclatge. De fet, ahir es va fer un taller per aquesta millora de la recollida de la fracció orgànica. Cal més iniciatives com aquestes per anar recordant i recordant per fer aquest paper, no? Perquè en parlàvem molt, sobretot en aquest espai, que això és una problemàtica que encara ens trobem, no? El poder separar correctament. S'ha d'anar recordant, perquè l'ésser humà té aquesta capacitat d'oblidar molt ràpid. Es va començar dilluns aquesta campanya, que és una campanya que es farà porta a porta, és a dir, casa a casa. Es regalarà un cubell d'orgànica, una bossa, un paquet de bosses orgàniques i un díptic on expliquem aquesta necessitat. I a part, aquesta campanya la fan unes educadores ambientals, vull dir que estan acostumades a això, a part també faran tipus enquesta, no? Quanta gent recicla, quanta gent no recicla, què és el que creu aquesta gent que s'hauria de fer, etcètera, etcètera. Aquesta campanya durarà un mes i mig. Uh-huh. Per tant, quan tinguem el resultat final, ja t'ho explicaré. I, de fet, també, ho dèiem, en aquesta sinergia entre el reciclatge i la vida saludable, també es visitarà l'entorn de la Anella Verda, si no m'equivoco, és l'últim dia. És important, sobretot, començar
per aquesta conscienciació amb iniciatives com aquesta que estàvem comentant. Sobretot visitar també l'entorn per adonar-nos, no?, del tresor que tenim i que de vegades no cal anar-hi tan lluny com per veure que realment hem de preservar un ecosistema com el nostre de l'anella verda que tenim aquí tan pròxim. Sí, és veritat. Tot i que la Canonja té un territori bastant petit, tenim una anella verda que gairebé fa 7 quilòmetres i volíem donar-li un tomb i sempre fem caminades, doncs aquesta vegada la volíem fer de nit. I és aquest divendres, no és l'última activitat, però sí que és aquest divendres. I crec que, no sé si ho hauria de dir en antena això, perquè si no, és una caminata, però durant aquesta caminada passaran coses. Que és el que jo te deia, d'una manera lúdica, és a dir, la gent anirà a caminar, però mentre es camina aniran passant coses que a nosaltres ens interessa que aquesta gent sàpiguen. De fet, aquest és l'objectiu, no?, d'obtenir iniciatives que tinguin una excusa, no?, per tenir aquest aprenentatge amb aquestes diverses activitats que es trobaran al llarg d'aquesta caminada i que es quedi molt més a la ment, no? Són aquestes campanyes que al final resulten importants per aquells que vulguin visitar-la. No, està clar que l'única manera que veiem que funciona, sí que és veritat que hi ha una altra manera, que és multar. Vale, però... Quan toquen la butxaca, regidora? Exacte. Quan toquen la butxaca, hi ha qui canvia ja la concepció que té de tot plegat. Però, escolti'm una cosa. Disculpa que t'interrompi, però la canvien, per què la canvien? Perquè m'estàs tocant la butxaca, no per la seva pròpia conscienciació de la necessitat de fer-ho. I és allí on volem arribar. És difícil, però jo no m'arrendeixo en aquest sentit. Soc optimista. Escolti, dèiem a l'inici de l'entrevista, de fet ens ho explicava l'Eric, que no és el primer cop que impulsen una iniciativa d'aquest tipus. De fet, l'Ecobert és ja quelcom amb certa trajectòria, amb una solera a la Canonja. Quins resultats? És a dir, després de la celebració, noten, perceben que hi ha algun canvi de concepció en la ciutadania? Els fruits es recullen ràpid? O al final és aquesta feina de formigueta, és aquesta pedagogia de mica en mica que fa que es puguin doncs, anar millorant? En aquest cas, doncs, si parlem de reciclatge, els índexs de millora. Si és en la reutilització, doncs, en veure com ostres, els voluminosos que acaben fent cap a la deixalleria no són tan nombrosos com en ocasions anteriors. A veure, és difícil i el que tu deies, no? És un treball de formigueta a formigueta, però estic seguríssima que després d'aquesta campanya tan potent de la recollida de fracció orgànica ho notarem. Això se notarà. I ja t'he dit, tenim la gran sort a la Canonja de tindre una escola verda on tots els nens això ho tenen supermatxacat, disculpa'm la paraula, però supermatxacats. I enguany també hem aconseguit dedicar tot un ecobert a les escoles. Vull dir, les escoles en horari lectiu, tant la llar d'infants com l'escola com l'institut, farà activitats a l'ecobert. Vull dir, això també, jo també tinc que agrair a les tres institucions educacionals que tenim a la Canonja que guardin aquesta setmaneta per poder fer les seves activitats dintre d'horari lectiu, que això és molt difícil. És aquest el paper, no, regidora, de consciència sobretot a les escoles, que d'allà és on rau tot l'aprenentatge més proper, sobretot per les properes generacions. I el que comentàvem també del tema de les multes, no sé què és més eficient, perquè vostè comentava, no?, que el paper de rascar la butxaca és molt més efectiu pel que suposa això, però com es canvia tot això d'una manera en què no s'hagin de fer aquestes polítiques tan agressives, per així dir-ho? Jo crec que és constància, constància i constància. Vull dir, no oblidar. És a dir, després de l'ecobert no puc dir, pues ja està, ja s'acabó. No, has de preparar una altra campanya d'un altre sentit. Nosaltres hem fet milions de campanyes, no, bueno, milions no, no? Però la brossa dins dels contenidors... que també era una problemàtica, el reciclatge, el tenir educadores als costats dels contenidors preguntant per què no ho has fet, per què no ho has fet, és que és un no parar, és que no pots parar, no pots parar. Perquè si no, ja t'he dit que aquesta franja de població del mig com que se va oblidant, no? I no, has d'estar allí, machaqueo, machaqueo, machaqueo.
Al final, no, si no fem allò que s'ha de fer per voluntat pròpia o perquè ens marxa del cap, el que convé és això, no? Anar incidint en aquests missatges. Regidora, no ens podrem allargar més. En tot cas, compartirem en les nostres agendes diàries l'Ecobert, ara de cara als propers dies, però abans no marxi. L'agulla de cosir, on va? Abans posava aquest... El rebuig. El rebuig, sí, l'agulla de cosir, el rebuig. Sí, el rebuig. Tan petit no cal a la deixalleria, perquè clar... No cal, el rebuig. No cal. Mira, jo sempre dic el mateix. Vull dir, si tota la població reciclés a grosso modo, m'explico, és a dir, si tota la població reciclés, sobretot l'orgànica, sobretot el paper, el vidre, que en aquest sentit jo crec que la gent ho fa bastant bé, i el plàstic i els envasos, tindríem tot guanyat. El problema és que, perquè molta gent me diu, i la bossa de les patates, perquè això no és un envàs, etcètera, etcètera. Dic, no es lieu, feu-ho bé, encara que sigui a grosso modo, i que si tots ho féssim, ho tindríem tot guanyat. Queda dit. Glòria Virgili, regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de la Canonja, gràcies per compartir aquests minutets amb nosaltres en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa del Camp de Tarragona. Molt bona feina. Moltes gràcies i, sobretot, disculpeu-me que ho digui, però... Gràcies a les entitats, gràcies a totes les institucions educatives que tenim a la Canonja i sobretot convido que no cal que sigueu de la Canonja per participar en l'Ecobert. Si entreu a la pàgina web de l'Ajuntament o a qualsevol de les xarxes de l'Ajuntament, allí està el programa penjat i us convido a tothom a participar-hi. Queda dit, senyora Virgili, gràcies. Que vagi molt bé. Bona tarda. Gràcies a vosaltres.